Matinada molt llarga a Brussel·les ja ho preveia la cancellera Angela Merkel. Sabia molt bé que part de la seva família política no estava satisfeta amb el preacord al qual havia donat llum verda a la cimera del G20, una proposta que presentava el socialista neerlandès Frans Timmermans per presidir la Comissió Europea i deixava l'Eurocambra el popular alemany Manfred Weber. Però els països de Visegrad, Hongria, Polònia, la República Txeca i Eslovàquia s'hi oposen, ho qualifiquen d'errada històrica. Per ells, Timmermans personalitza la reprimenda que han rebut de Brussel·les governs com el polonès l'hongarès per les seves derives autoritàries. Per superar el bloqueig s'han multiplicat les bilaterals. El president del Consell, Donald Tusk, s'ha reunit un per un amb els 28 líders. L'objectiu, eliminar reticències per reduir els estats contraris al pacte, aconseguir l'equilibri entre les famílies i complir amb la paritat. Ha servit de poc, independentment del resultat del Consell suspès fins aquest dimarts a les 11. Demà es constituirà l'Europarlament. La nit ha estat tan llarga que ha donat temps fins i tot per canviar la presidència de torn, termina el semestre de Romania i ha començat el de Finlàndia.